L'Ajuntament de Vià i el Centre Cultural Convent de Cal Rosal treballen conjuntament en el projecte Aviart, un programa per fer un espai públic més atractiu i donar poder als ciutadans per tal de transformar el paisatge municipal. Ja fa 2 anys enrere que l'Ajuntament ens va demanar un projecte que apliquéssim al seu poble pues, algunes peces artístiques. D'aquí convent el que va fer va ser un projecte que entrava tant a nivell artístic com paisatgístic, bàsicament per donar-li, per no ficar coses puntuals que no s'entenguessin, no? O sigui, no petits bolets amb rotondes, sinó senzillament una cosa que tingués una unitat i un criteri, sobretot a nivell artístic. Aquest estiu, en el marc d'aquest projecte, han aparegut murals de grans dimensions a diferents indrets de la vila, una acció que pretén valoritzar l'espai públic com un espai de creació de benestar i de qualitat i actuar també sobre la consciència social. A la piscina municipal, un gran mural, obra de Slim, cobreix la façana exterior del recinte, una visió evocadora de la infantesa, la diversió, l'aigua i l'estiu. A l'Avinguda de Gaudí, un gran mural de 90 metres de llarg, obra del berguedà Jaume Comelles, és una descripció de la vida més plàcida i bucòlica que pot representar a Vià i el seu entorn lligat amb la seva tradició pagesa i ramadera. Sota el nom de Leo, s'amaga un artista nord-americà autor del mural situat al mig de l'Avinguda Francesc Macià. Inspirat en una fotografia feta als anys 60 en les grans mobilitzacions pels drets civils als Estats Units, representa un infant damunt del seu pare, mirant tots dos cap a un horitzó d'esperança. Finalment, al carrer del Portal, dins del nucli històric de Vià, hi ha un dels murals més impactants, obra d'Àlex Boyd, un dels pintors joves amb més renom dins de l'escena de l'art urbà. Aquest mural evoca el passat tèxtil del municipi i presenta l'interior d'una fàbrica, en un efecte finestra cap a l'interior de la casa com a contrapunt a la profunditat del paisatge amb la Serra de Caral al fons. El projecte Aviart inclou altres accions com l'envelliment de l'espai públic i privat a través del treball de conversió de Vià en una vida florida, així com la instal·lació d'escultures de grans dimensions. En els propers mesos es faran visibles més transformacions urbanes. L'espera de que també a nivell de colors de la carta de colors de l'Ajuntament, doncs estem fent el que serà el 6è mural, que és pintar tota la façana de l'Ajuntament. Llavors, sí que a nosaltres ens agradaria fer-ho córrer, però també hi ha unes normatives que la mateixa Ajuntament ha d'aplicar, no? Però potser aquest any ha sigut més a nivell art urbà, mural, i potser l'any que ve serà una altra cosa. Sí que és un projecte de 4 anys, o sigui que ja vam començar l'any passat, que semblava com una petita cosa, però no, això es va fent gran. Potser aquest any el que es farà serà editar un plànol de Vià, on tant la gent de Vià conegui els espais, pugui fer una ruta per tot el poble, una ruta artística, i que a la vegada et serveix per descobrir el poble. No tan sols hi posem petites intervencions artístiques, sinó que estem ensenyant tot el que és el poble de Vià, que bé, té llocs preciosos. Amb aquestes actuacions, Vià està esdevenint un municipi artístic de primer nivell i un museu d'art urbà a l'aire lliure.